Agrilogística és una exposició individual que es presenta dins la modalitat de projectes expositius a la convocatòria de Barcelona Producció 2021-2022 a la Capella. El projecte forma part d'una investigació més gran entorn a les tecnologies i ecologies de la producció, distribució i consum de menjar que estic realitzant com a projecte de doctorat i en aquest cas em centro en el primer episodi, producció, que gira entorn a una pel·lícula de 30 minuts situada a una regió d'Holanda on trobem una de les concentracions més grans d'hivernacles automatitzats d'alta tecnologia. Parteix d'una qüestió irresolta en aquesta investigació, que era si aquests hivernacles es podien considerar com arquitectures maquíniques on entitats humanes i no humanes, sistemes d'irrigació, sistemes de termorregulació, etc., formaven part d'una complexa xarxa ecotecnològica. I en cas afirmatiu, si es podia considerar aquest hivernacle com un dispositiu cinemàtic, on la producció d'imatges, a través de tecnologies de reconeixement d'imatges, de visió maquínica, es convertia en quelcom indistingible de la producció agrícola. L'aproximació que faig a la pel·lícula és una aproximació a través d'allò sensible de l'hivernacle, a través de la llum, el so, intentar entendre la càmera de cinema com un sensor entre sensors, intentar-la inserir en aquests processos productius de l'anomenada agrilogística, de l'agroindústria, i mirar d'una banda revelar una sèrie d'infraestructures que normalment no tenim presents o no tenim accés, i de l'altra banda intentar proposar una contravisualitat, un altre tipus de manera de representar aquests espais industrials. Una de les idees que ha sigut bastant clau a l'hora d'articular la proposta ha sigut la idea de les màquines de replicació. Aquesta és una idea de l'antropòloga Anna Singh, que parla de com les agrofàbriques i les fàbriques de producció de menjar contemporànies hereden els sistemes de la plantació colonial, en què el producte que es produeix, la mercaderia que es produeix, no és tan important com si ho és el dispositiu logístic que permet produir aquesta mercaderia. I per tant, les mercaderies són intercanviables i això és quelcom que és present a la pel·lícula. Podem veure des de la producció de tomàquets fins a la producció de tulipes i altres tipus de flors. I en aquesta lògica del capitalisme contemporani el que importa és la propietat dels mitjans de producció, distribució i consum i no tant l'especificitat d'un tipus de mercaderia o un altre. En aquest sentit, he treballat tant aquesta idea de l'hivernacle com a dispositiu cinemàtic com aquesta idea de l'hivernacle com a màquina de replicació en col·laboració amb Goig, amb Pol Esteve i Miquel Mariner, adaptant aquesta sèrie de, podríem dir, premisses a l'espai de la capella, intentant intervenir l'espai amb aquest politúnel que diguem, travessa la nau principal de la capella i genera també una sèrie de contagis amb l'arquitectura de l'espai gran. I bàsicament hem treballat en col·laboració per intentar dur algunes d'aquestes idees que s'expressen a la pel·lícula en aquest espai
que esdevé una mena de contenidor de ficcions. No? És a dir, l'hivernacle cinemàtic no és sols un hivernacle de producció de mercaderies, sinó també és un hivernacle de producció de ficcions. En aquest sentit, hi ha una seqüència de la pel·lícula que trenca amb la lògica de la resta, regida per un llenguatge observacional, un llenguatge on tot està força controlat, on les màquines funcionen com entitats animades que s'activen amb la presència d'una càmera estàtica. Hi ha una seqüència que trenca aquesta lògica i ens proposa una mena de viatge oníric a on els animals de granja, irrompen dintre un hivernacle. Aquesta idea de l'hivernacle esterilitzat, controlat, que pràcticament podríem dir l'hivernacle com una atmosfera domesticada pel control de l'energia, es posa en qüestió amb aquests animals que exploren i trenquen aquesta esterilitat de l'hivernacle. Una mica reptant també la idea de la bretxa metabòlica, no? En què a poc hem anat separant la producció agrícola del rol que compleix dintre dels sistemes circulars. Una altra idea que m'ha interessat ha sigut una idea que prenc del cineasta canadenc Phil Hoffman, en què parla que encerclar animals amb una tanca no és molt diferent d'enquadrar-los amb un visor o amb un frame, que ambdues coses plantegen una sèrie d'exercicis de domesticació. Per mi això és quelcom present amb la lògica de posada en situació que vaig activar per aquesta seqüència onírica de què parlava, en què els animals irrompen dintre d'un hivernacle. Els animals, d'alguna manera, estableixen un nou tipus de relació amb aquest sensor que es mou entre sensors a la resta de pel·lícula, i aquí es posa en qüestió aquesta relació a través del plantejament que implica gravar amb animals. En aquesta seqüència vam seguir una lògica, com deia, molt performàtica, de generar una sèrie de posades en situació on els animals es podien... Hi havia una sèrie de seqüències tancades, però hi havia una sèrie de seqüències on els animals podien moure's lliurement. I a poc aquesta seqüència onírica trenca, com dèiem, el llenguatge de la resta de la pel·lícula i ens du cap a un espai on el so cobra presència, on la màquina és indistingible de l'animal, de la planta, i on els cossos es comencen a desdibuixar i es fonen amb l'arquitectura de l'hivernacle. I per tant, correspon molt més a aquesta idea de l'hivernacle com a contenidor de ficcions que parlava. Una altra de les idees presents en aquesta recerca i a la pel·lícula és la idea de les imatges de doble internalitat. La idea de la doble internalitat és una idea que prenc de l'historiador i geògraf Jason Moore, que parla de les dicotomies o de com no entendre a través de dicotomies, sinó entendre a través d'una lògica dialèctica les relacions entre natura i indústria. Llavors ell parla del capitalisme a la natura i la natura en el capitalisme, en aquesta mena de cercles interdependents, la indústria a la natura en la indústria, el treball a la natura en el treball. Crec que en moltes d'aquestes agrofàbriques que vaig visitar hi havia imatges que contenien aquests cercles, aquesta mena d'imatges circulars o imatges dialèctiques, i crec que el projecte en part també ha estat una resposta a com adreçar aquesta manera d'entendre l'ecologia en què no hi ha una clara separació entre un concepte i l'altre, sinó que estan en una relació de coconfiguració, estan en una relació d'interdependència. I com relacionar-me amb aquesta noció contemporània de l'ecologia, a través d'una pràctica d'imatge en moviment i purament de cinema. Finalment, una altra idea clau ha estat la idea dels règims agroindustrials o règims agroalimentaris, en anglès la idea de food regime, que va estar acunyada per Harriet Friedman en els anys 80 i que parla de com els sistemes capitalistes es donen forma a través dels sistemes agrícoles i els sistemes de producció de menjar. Com això, de nou, són dos blocs interdependents, inseparables. I per tant, podríem dir que l'exposició també
s'interroga sobre l'emergència d'una sèrie de nous règims agroalimentaris, agroindustrials, que estan alhora juxtaposats amb règims de producció d'imatges, règims escòpics, i que són pràcticament indissociables.